Benvinguts a la UOC, una universitat pionera i altament experta en la modalitat de la formació virtual, i benvinguts també als estudis de Ciències de la Salut, que són uns estudis joves dintre de la UOC i que busquen aportar metodologies creatives i rigoroses per al desenvolupament d'un sector que viu grans canvis. Les pràctiques dels estudis de Ciències de la Salut tenen com a objectiu acostar l'estudiant a un entorn laboral real. Poden realitzar-se de manera virtual o bé de manera presencial en les diferents empreses o institucions associades a la universitat. També poden ser proposades pel propi estudiant, per tal de donar flexibilitat i adaptar-se o bé al seu horari laboral o bé al seu lloc de residència. A més de consolidar l'oferta actual, els estudis de Ciències de la Salut estan compromesos a augmentar l'oferta d'itineraris i programes propis d'alt valor afegit que estan centrats en el desenvolupament d'aplicacions específiques i recursos docents que pivoten sobre les necessitats dels professionals de la salut de rebre una formació continuada i desenvolupar recursos de recerca aplicada als avanços clínics, diagnòstics, genètics, terapèutics. El desenvolupament d'aquests programes incideix directament en la demostració fefaent de la virtualitat com a formació online complementada amb recursos pràctics que, a més de permetre a l'estudiant planificar el seu horari i la seva disponibilitat, permet a la UOC reclutar els millors professionals allà on es trobin per impartir una docència virtual que es complementa amb una xarxa de centres concertats i de tutors que apropen les pràctiques al territori dels alumnes. L'àrea de sistemes alimentaris, cultura i societat de la UOC s'ocupa de l'anàlisi del procés alimentari des del camp fins al plat. Els nostres programes es troben tant en anglès com en castellà. Us esperem a la UOC.